Benvingut, Marc. Moltíssimes gràcies. Suposo que no et molestarà que et tutegi, que tu que t'agrada tant això. No, tu creus que la gent s'ha de tractar de vostè, però... En principi sí. Et tutejaré d'entrada. Però tu pots tutejar perquè fa moltíssim... És com si em tutegés la meva germana, que seria de boja. Prendrem aquest tracte. Sí. Estàs disposat a dir la veritat, tota la veritat, i res més que la veritat? Com sempre. Sí, uns collons. Ja ho veurem ara. Què és el que més et molesta? Que et diguin que estàs a tot arreu fins a la sopa o que et diguin que és massa histriònic? No, a mi molesta... A veure si ens entenem. Jo estic en una edat que a mi em molesta molt poquíssimes coses. Sí. El que passa que... Per tant, això no em molesta de res, però puc argumentar, puc desmuntar aquests dos arguments que tu dius. Que jo estic a tot arreu és mentida. El que passa que dóna la sensació que hi estic perquè sóc molt histriònic. Sí. I per tant, jo el que sóc és una molt bona inversió. Si vostè em contracta 5 minuts, semblarà que hi estigui 3 hores. Jo trobo que em paguen molt poc pel rendiment que dono. Per tant, no és que jo estigui a molts llocs. Mira, jo també penso el mateix. I això, de tu mateix, no? Sí, exacte. Vols calés, em refereixo. I després hi ha una altra qüestió també respecte a això de l'estar a tot arreu, que si a mi a un lloc em paguessin perquè jo pogués arribar a estalviar, que jo tinc 50 anys i no he estalviat mai, començo ara, estic al Bueno, tens la indemnització del Marie Claire que la tens guardada, eh? Exacte, no dissimulis, que això ho sé. Però vaja, que és la primera vegada que jo vaig poder arraconar 4 xavos. I la tinc allà com si qui sap què, però vamos, no... I després hi ha hagut i faig una vida austera, primera perquè quan et fas grans tens com menys necessitats ornamentals, diguéssim, saps? I perquè m'he hagut d'acomodar, diguéssim, a les meves circumstàncies de classe mitjana de pauperada. No comencis a fer-te el ploramiques, eh? Escolta'm, molts premis, et felicitem ja ho sabem. Premi Nacional de Comunicació, l'Ondes, segurament entre aquí i baixar del tramvia te'n donin un altre, per tant, donen per felicitats i estem molt contents. El mes vinent em donen el Nobel de Medicina. Ah, sí? Perfecte. Vaig a premi per mes. Home, te'l podien donar de Belles Arts. No, me'l donen de Medicina, escolta, que jo sé tot, sé fer quantitat de coses. Va haver-hi un dia que et van cridar de RAC1 per fer un programa de ràdio, un senyor que és un impostor, que no havia fet mai ràdio pràcticament, o que no ets un home de ràdio. El que em va trucar o jo? No, també, el que va trucar també és bastant impostor. Però, bueno, suposo, no sé qui va trucar. Però algú devia dir, aquest tio és molt bon col·laborador, fa molt bé les col·laboracions, en fa tot arreu, però, com a presentador, segur que no. Sí, això ho devia dir. Això és una cosa que se sol dir, que hi ha col·laboradors que no poden ser presentadors i a més i tal. Ara, què és un presentador? Què és? Home, tu has demostrat que això no era exactament així. Vull dir que jo no sé exactament clar, vull dir que, saps? Sí, no. Jo a mi em van trucar i es van arriscar, aquests del RAC1 es van arriscar perquè no sabien exactament el que seria. I ells jo crec que es pensaven que seria una altra cosa del que he fet. És un programa que era una cosa fa un any, era una cosa fa 2 anys i era una cosa fa 5 anys quan va començar. No, hi estic d'acord. No hi estic d'acord. A la millor ha millorat amb els anys, però ha estat sempre el mateix programa, perquè jo només sé fer una cosa. O sigui, jo faig un tipus de cosa des del mateix lloc, o sigui, soc un integrista. O sigui, és una persona que no soc una persona dúctil. O sigui, no soc... un actor sí que pot fer... Ara faig de príncep, ara faig de tirada, ara faig de cirurgiana, ara faig de portera d'una escala de la transició, ara faig de no sé què. Els ventrílocs poden fer diverses veus. Jo no. Jo en tinc una i és la que tinc. Llavors, això és el que hi ha. Tu, quan fas el programa de ràdio, t'has arribat a imaginar, la gent es descollona allà a l'estudi, es descollona a casa, t'has arribat a imaginar el comte Godó al seu despatx pixant-se de riure escoltant el teu programa? Bueno, sobre Javier Godó, comte de Godó, jo t'he de dir diverses coses. Ara que a més estem al tramvia i que estem a Barcelona, que jo és una persona que admiro, primera perquè té una cultura... perquè és una persona que té 2 coses que a mi m'interessen moltíssim. 3. La primera... Té un títol nobiliari, que això t'agrada molt. Té un títol nobiliari, que això sempre ens agrada. Sí, home. Té un títol nobiliari que defensa bé i a més l'utilitza i a mi això m'agrada que la gent que té títols els utilitzi. A mi m'agrada més que els que tenen títols els utilitzin més. Hi havia el comte de Sert, el comte de Godó, a mi això m'agrada, però no volia dir això. Jo el que volia dir és que el primer que és un editor d'una família d'editors, com a La Vanguardia, a vostès els pot agradar més, la línia editorial, etcètera, però sí que és fonamental perquè fan una cosa que jo trobo que està bé, que és que segueixen apostant per al periodisme. Passi el que passi. I deixen fer. Passi el que passi. I deixen fer. Bueno, perquè segueixen apostant. I això que un empresari o una família posi els seus estalvis, els seus doblers en periodisme, jo crec que és una cosa que s'ha de valorar.
Ho dic perquè de vegades sempre hi ha això, i després efectivament ens deixen fer. I llavors això és una cosa que és fonamental als periodistes, diguéssim, a l'entreteniment. I després el senyor Godó i la seva família en general té, no perquè m'estiguin per anar, sinó que els conec d'abans i no perquè ara jo sigui empleat seu, sinó que ho hagués pogut dir abans i ho seguiré dient quan deixi de ser empleat seu. Tenen una cosa que jo trobo que és fonamental, Don Javier té una cosa que és fonamental, per mi, les vegades que hi he parlat, que és que combina una visió internacional de la vida, del món, de la terra, del passar per la terra, del viure, que això vol dir també una certa alegria de viure, i després un amor total per Barcelona. O sigui, ell és un apassionat de Barcelona, i això és una cosa que és fonamental. Jo fixa't tu que són dos personatges molt diferents, li passa això, gent que hagi parlat jo amb ells, que diguin, hòstia, això a Barcelona, què li passa a Javier Godó i Ada Colau, que m'agradaria que aconseguissis fer un programa o el Basté o aquests que tenen més poder, ajuntar a Javier Godó i Ada Colau, perquè són dues persones. Jo li vaig dir amb ell, oiga, pues Ada Colau, que és evident que no coincideixen amb segons què. No, està clar que no estan gaire d'acord amb el model. Amb algunes coses no coincidiran, però coincideixen en la passió per Barcelona, i això és una cosa que trobo que és molt valorable. Saps que el tramvia jo no l'havia agafat mai? És la primera vegada que... Bueno, són les preguntes que volia fer. Sí, no l'havia agafat mai. Ostres. Però tinc... Però si és magnífic, impecable l'estanet, és sí, no? I tinc fans tinc amigues i amics que són fans del tramvia completament, però no l'he agafat mai perquè no ho he necessitat, diguéssim. Jo crec que estàs fent un truco de distreure l'atenció, parlar del tramvia, per no contestar la pregunta que teníem pendent, que te la torno a fer. La meva tieta, si escoltés aquest programa, el teu programa, diria, és un programa extremat. Jo diuen les tietes, això. Llavors et preguntava, en un programa extremat com és el teu, t'imagines el comte de Godó al seu despatx escollonant-se? És que jo t'he dit que aquest senyor és una persona que té una visió internacional de la jugada, i per tant és un senyor culte, i que a més s'espanta molt relativament, crec jo. Jo no sé si l'escolta o no l'escolta, és un gran amant de la ràdio. En qualsevol cas, parlant de les tietes, el meu programa i el que jo faig agrada molt a les tietes. És a dir, que nosaltres tenim una visió que de vegades es té una visió de la gent que ens escolta o de la gent que està distorsionada, i la gent està molt interessada primer que pel cachondeo, com dirien les glòries cabareteres, el mamarratxisme, el cachondeo, una cosa molinera del paral·lelo. Això la gent aquí, a la gent això ho valorem, la diversió, l'alegria de viure, això una. I després també, jo això ho he notat al vostè primer, que els discursos complexos, és a dir, si tu portes jo què sé, a un traductor de rus, de no sé què, no sé quantos i tal, la gent nosaltres estem interessats per la complexitat. I la ràdio, jo no sé la tele, que també crec que sí, però la ràdio és un mitjà que està preparat per la complexitat. Però, i em dones la raó, perquè moltes vegades jo escolto tertúlies de futbol, que m'encanten. Jo no soc gens aficionat al futbol, però m'agrada molt les tertúlies de futbol, i si és una bona tertúlia de futbol i els que parlen de futbol en saben, tot allò té una cosa... És molt complexa, perquè es parla de relacions humanes, es parla de batalla, es parla del poder, es parla de diners, es parla de tal... I per tant, la gent ens agrada la complexitat. I la ràdio és un mitjà que, si no el fas complexa, no cola. La gent dirà, bueno, això no. I per tant, jo tinc molta... I després també la gent té ganes de passar-s'ho bé i té menys prejudicis del que ens pensàvem, o no sé si tenim menys prejudicis, o almenys els oients de RAC1, jo no sé dels altres, però tenen menys prejudicis del que ens pensàvem, o els que tenen són capaços de revisar-los, perquè estem en un moment històric on la gent som capaços de revisar prejudicis i privilegis. T'has quedat a gust, He treballat amb tu, també, i amb tu també, amb el càmera aquest he treballat. Amb aquest càmera he fet jo les bodes de Sálvame. Per tota Espanya, arrossegant el cul, seguint a Terelu, la pobra Mila que Déu guardi, en recordo tant, això va ser genial. I amb aquest que està aquí pujat també. Digue'm. Encara t'apuntes coses a la tele, a la mà? No, ja no. Ja no? Perquè ara ho tinc tot al cap. No, és que em va passar que amb la pandèmia m'apuntava coses i llavors amb la suor i el refredat... No, amb la suor no. Amb el gel hidroalcohòlic. M'ho treia tot. Llavors em vaig adonar que entrava als llocs i no sabia què dir. I vaig descobrir, gràcies a la pandèmia, jo he trobat un rotllo patatero de la pandèmia, però gràcies a això, al gel hidroalcohòlic, vaig descobrir que... Vaig sortir un dia al plató i vaig dir, hòstia, no tinc res... I vaig haver de tirar endavant i vaig veure que podia tirar endavant sense apuntar-me res a la mà. Si hi ha algun paper per allà amb la taula, un pronter posadet allà... Deus tenir pronter, no? El Late Show? A Late Show tinc pronter. Sí.
sobretot pel monòleg. Després era el Proteries, però jo no me'n recordo, ho dic tot malament, ho dic tot al revés, una cosa terrible. Et sabria greu passar a la història com el xico de l'ascensor? Gens. Perquè jo tinc la impressió A mi em sabria... que heu trobat una idea... Fins i tot no em sabria greu passar la història com a xico, però tampoc no em sabria greu no passar la història, dir-te, saps? No, però preferia perquè era un elogi del moment ascensor. Perquè el programa està molt bé, tothom ho diu, molts premis, felicitats, tot això, ja ho donem per bo, però és que és una... O sigui, tenia la idea. I en Aquesta idea va ser del Santi Villas, perquè ell... el director del programa. El director del programa, a la Sazón, que el meu marit, que és... perquè és family office, per tota la vida, eh? Per tota la vida, Ja ho veurem. Que s'espavili. El marit. Que s'espavili, vull dir que... Ara ja portes 25 anys aguantant el rotllo, eh? Sí, això també és veritat. Això està I fent ell a llarg. mi, eh? A mi se m'està fent llarg. I ell a mi, eh? Ah, bueno, no sé què és pitjor. Exacte. Jo que és pitjor aguantar-me a mi el rotllo. Tu creus? Però sí, perquè jo sóc salvatge, insisteixo. Què t'anava a dir? El cas és que al Santi li van demanar... És el qui col·loca el programa. S'ha de dir aquí una cosa molt important, que aquest és un programa clàssic, de factura clàssica. Sí. Aparentment clàssic, que això, l'aparència de clàssic sempre és una cosa que funciona, jo crec. I va ser l'Oriol Nolis i després la Laura Folguera, actual directora de la 2, qui van dir, sí, doncs tirarem endavant amb això. I després els de RTV Play també el van assumir, per això el fem ara en castellà, i també el director de la Reactuació Espanyola actual també ens ha recolzat. Vull dir que moltes vegades fas programes perquè hi ha gent que s'arrisca, diguéssim, no? Abans parlàvem dels Godó, clar, hi ha gent que hi posa... Sí, que hi ha d'haver una... Bueno, llavors ell, com que li demanaven a en Santi, quan fa reunions a la televisió, demanen que hi hagi presència a les xarxes. Les xarxes, les coses han de ser 360 graus. Tot aquest rotllo patatero. Bueno, tot això anirà a xarxes, vull dir que... I llavors ell va pensar quina cosa podia fer-se, introduir-se al programa que després pogués fer-se directament per Instagram o que per les xarxes funcionés exactament. és brutal. I va ser això de l'ascensor. I és veritat que va funcionar. Ja que parlem dels 25 anys de felicitat extrema amb el teu marit... Sí, extrema. Bueno, extrema. Quan faràs el pas ja amb el Toni Cruanyes, que és el que Catalunya està esperant? No, quan passarà alguna cosa? És que això quan avançarà aquest tema? Tampoc ho puc... Això és un tema que jo, francament, no depèn de mi, depèn d'ell, diguéssim. No, però podeu anar un dia xurros, que està pendent i encara no hi heu anat. No, però és que aquí hi ha un altre problema, el del xocoxurros, que és aquesta festa que fan a l'Apolo. Jo no puc sortir de nit ja. És tarda, ja torna tarda. Bueno, ja torna tarda, però després... El problema que jo tinc és que jo no puc sortir. Perquè... I si no torno a entrar? Aquest és el problema que jo tinc. Jo m'he de preservar. Clar, tanquen a les 5 de la matinada, llavors... Bueno, és que a les 5 de la matinada per mi... Llavors, si jo vaig a xocoxurros, i si no torno a entrar mai més i desapareixo? És que jo veig històries de gent que l'acaben trobant por ahí. Saps? Allò... Hi ha molta tentació allà dins, Al Pronto, què fue de Marc Giró? Perquè va anar una tarda a xocoxurros. Jo m'he de cuidar. Hi ha molta tentació d'ahir allà dins. Perquè sóc yonqui, una miqueta. Sí, això... Doncs em cuido. No, ara hi haurà un moment que m'agradarà aclarir coses teves que són veritat o mentida, perquè ja tinc la impressió que algunes te les inventes i altres no, però ja hi arribarem. Ets conscient que tens una mena de mot crossa o d'una expressió crossa? En tinc moltíssimes. Sí, sí? Digue'm alguna, que jo et diré la que jo t'he detectat. Per exemple, aquest anava a dir... Sí. No ho sé, digue'm... Ara et diré una cosa. Ara et diré una cosa. Aquests dos no pares de dir-los a tot arreu. Sí, a tot arreu, sí, és veritat. Escolta, m'agradaria convidar-te a sopar d'aquí uns mesos. Ara ja no sopo, tampoc. Tranquil. Sí que sopes perquè alguna cosa has de menjar. Però dino. Dinar, el que vulguis. M'agradaria convidar-te a dinar d'aquí uns mesos, concretament el 18 de setembre. Sí, bueno, i què? És el meu aniversari, però... El teu aniversari? Quants en fas? Jo en faré 50 ara. Què dius ara? El 1974 vaig llegir. Vaig llegir, mira que ja de feto i ja llegia. Has dit 54? 50, són del 1974. 74, sí. Sí. Anirem a dinar, doncs? Pues no sé què dir-te, perquè aquí el 18 de setembre pot passar qualsevol cosa. Sí, la puc palmar jo, la pots palmar tu, la podem palmar els dos. Exacte. I podem descarrilar fins i tot. No, intentem que no descarrili, sobretot Imagines? perquè... En principi no descarrila el tram. No descarrila, ni que vingui un bulldozer aquí. Si no vols descarrilar, puja el tram. Mira, ja t'he fet la campanya. Veus? L'amiga del tram. Escolta'm, no, però tu, això del... Si no vols descarrilar, puja el tram. I si vols descarrilar, vés a xocoxurros a l'Apolo. Mira, està bastant bé aquest tram. Els hi passem els xocoxurros, que segur que se'l queden. Tot per vosaltres. Però no és el Pont Vallí, no? Que l'amo fa bastant, sí. Allà, els 50 i tot això, t'he preguntat una mica per això.
Jo em veig ara millor. A mi el que em faria por és tornar enrere. O sigui, perquè a vegades això de la por envellir, no sé si no estic ara jo per plantejar-me. I que 50 ja fa respecte. Més o menys ja tens la sensació que has arribat a la meitat de la vida. Jo trobo que feia respecte quan em vaig fer 5 d'anys. Sí, que venien les teves ties i deien, mira, ara tota la mà, jo deia, mare de Déu, això com acabarà? Jo, el problema d'envellir, no sé si... Envellir té problemes, perquè jo ho veig constantment, que et fa mal tot, acabes fatal. Acabes fatal, t'acabes morint, tot això. Però a mi el que em preocuparia realment és ara tornar enrere, que em diguessin, mira, pots plantar-te als 15. I jo diria, no, miri, als 15 no. Però als 20 i pico, amb la pasta d'ara i amb el coneixement d'ara... No. I tu et poses cremetes, això que ara diuen skin routine, que és una crema, fas tota aquesta comèdia? Vaig a èpoques. Tot el que sigui producte, a mi em va bé. Gastar, tot el que sigui gastar. Ara tinc a més un farmacèutic. Jo, com que soc salvatge, entro a una farmàcia i puc sortir esquitllat, perquè tinc... No sé, prova això, prova allò, jo ho provo tot. I t'ho van colant tot. I m'ho van colant tot. I jo content. Ara en porto una que és... perquè ara estic molt preocupat amb això. Em porto una línia, no diré la marca, perquè ja he fet molta publicitat del tram i de xurros. Que paguin. Però és que no me'n recordo el nom de la marca, si no la diria. Que és ecològica. Sí, per què fa? A veure, jo he treballat molts anys a Marie Claire, com tu sabràs. Sí, ja ho sé. I la cosmètica no fa res. O sigui, és una cosa... No fa res. Abans deien que hi ha un moment que no saps si estàs parlant amb el regidor o amb una altra cosa. Parles d'un majordom, és evident que no tens majordom. Bueno, és el Santivillas, no? El majordom és el meu marit. Bueno, si el teu marit el considers majordom, però clar, tu expliques. Home, no, i un marit ja seria l'últim, no? Perquè un marit ja o és majordom o què és, no? Bueno, no... No, amigues, que faltaria ara que un marit estigués al nostre servei. Clar. Ja t'aclariràs tu amb ell, però... Per exemple, dius... El tinc assegurat, li pago. Home, clar, que els marits, si no... Bueno, i director... Però no estàs casat. Però és el teu director, també. És que hi ha moltíssima gent que té problemes al seu matrimoni perquè no afluixen la pasta. Tu has de tenir assegurada la teva dona, el teu marit, ell ha d'estar bé, per si passa alguna cosa, ha d'estar content, motivat. Ara dius això... Jo al meu marit a vegades envio el majordom i dic, miri, vagi a aquestes coses de... Fem team building, i de vegades l'envio a aquestes coses dels... uns, com es diu això? Uns campaments que hi ha al bosc que es tiren amb paintball, saps? Per desfogar-se, per executius. Jo l'envio que faci cursos d'aquests també, perquè es prepari. Avui t'has presentat vestit, m'ha pensat que vaig dir que m'he posat americana perquè, bueno, m'ha semblat que havia... M'ha sorprès com t'has presentat vestit. Bueno, perquè ara ja va, perquè mira, jo havia vestit molt de traje, m'encanta vestir de traje, de trajo, que diuen alguns. Vestit, en català s'ha dit vestit, Bueno, en català s'ha dit vestit, però hem de començar a apretar perquè es pogués dir traje, perquè és una cosa... Sí. Llavors, jo de vestit o de traje, però per dia, una de les coses que a mi m'agrada fer que és vestir-me. Llavors, per exemple, canviar, o sigui, com si jo fos un signe de capote, saps? Una de les signes de capote, que es canviaven 3 o 4 vegades al dia. Llavors, jo ara, per exemple, que he d'anar al teatre, si tinc temps, doncs em vesteixo. O si he d'anar a sopar, per exemple, aquest dia que hem d'anar a sopar que m'has de convidar, dius, doncs em vestiria. El dia del teu 50 aniversari. Però clar, si ja anava vestit... I després també perquè jo he treballat molt en moda i llavors jo sóc capaç de canviar la meva pròpia teoria, la meva pròpia fórmula. O sigui, tinc el cap organitzat com per canviar la meva pròpia fórmula. Llavors, et puc defensar molt el vestit i puc deixar de defensar-te'l, perquè clar, tinc aquest ofici, el cap encara. Perquè també hi ha un xandalerisme ambiental, que no sé si fixat, tothom va en xandall, al carrer i a la universitat i a la feina, i dius, allà amb aquell clink, que dius, què passa aquí? Sí, bueno, això que no sigui classista, aquest comentari, no dic per a tu, però en general, és que, esclar, nosaltres, la vida de la classe treballadora, que... No és classe treballadora, que passa un xandall que val 200 euros o 300 euros, I unes bambes de 400. Aquests ara en parlarem, aquests són idiotes, però aquests ja em sembla bé que els paguin. Estan d'acord. Si vostè té 200 euros per pagar amb un taxi, amb un taxi. Un xandall. Un taxi de 200 euros deu ser com a mínim a Tortosa, no? 200 euros de taxi ben menys. Bueno, però si tens 200 euros per pagar o 250 i que em sembla n'hi ha que paguen hasta 1.000, 3.000 euros per un xandall, fantàstic, tu, perquè vol dir que hi ha alguna assalariada, alguna obrera que els hi ha pres el pèl, perfecte, saps? Però esclar, ara la vida que portem, o sigui, com tu no et puguis moure, és que vagi bé un esport, per tant la gent surt al carrer molt d'hora al matí, per arreplegar 4 xavos, i has d'anar saltant aquí, saltant allà, i a més t'has de fer tu les coses
tipus educar els teus propis fills, portar-lo aquí, portar-lo allà, no sé què, i la gent ha d'anar còmoda completament, i per tant hi ha el triomf del Channel. Escolta una cosa, hem descobert que no havies fet mai el tram. Mai. És la teva primera experiència al tram. Sí, m'encanta, repetiré. Sí, ara quedarem per anar al tram, també de tant en tant, exacte, si vols. Més el tens allà sota la ràdio, vull dir que... Sí. Llàstima que de moment va en la direcció oposada, més endavant anirà en la direcció de cap. Bueno, a mi anant en la direcció oposada a la que se suposa que hauria d'anar, ja em va bé. Ja ens hem donat, ja fa temps que ens havíem donat. Hi ha qui creu que el tram en realitat es va crear en el seu moment perquè les senyores riques i pijes anessin de la plaça Francesc Macià a l'illa a comprar. Però em semblaria molt bé. Sí? Sí. Home, ara l'estan ampliant una mica. Doncs a mi també em sembla bé. Molt bé, estem molt a favor. Si poden arribar les pijes encara més lluny. Perquè tu, entrevistes a moviment sí que n'havies fet alguna vegada. Entrevistes a moviment? Potser el cotxe a la tele o... però no pas... Bueno, el cotxe, i jo torno a repetir que amb aquests senyors que havien estat a la fàbrica de la tele he fet les bodes de Sálvame, més moviment d'això, que anàvem, jo què sé, per tota Espanya entrevistant a gent que se volia casar, m'entens? Ha acaparat aquesta màquina ara. Sí, hem arribat a una estació, però seguim, va movent això. Molt bé. Aquí és un temps recollit, més o menys. I, clar, marejar-te, no marejar tot això, cap moguda rara d'aquestes, diguem-ne, De tipus? De marejar-te. No, marejava l'alcohol, però no he tingut... Jo, per exemple, home... És perfecte, aquest transport. T'ha quedat clar, no?, que és magnífic i que estem molt bons, que estem comodíssims, i que tots som molt simpàtics. Jo perquè no el necessito, perquè realment els llocs on he d'anar... És que jo soc un privilegiat total, perquè jo de casa a la feina hi puc anar a peu, i podria tornar a peu. Una vegada vaig llegir un article a la revista aquesta que es diu Traveler, Monocle, i deia que l'autèntic luxe, parlava del luxe, el luxe és, entre altres coses, tenir la feina a prop de casa, diguéssim. Clar, això és una... Jo, per tant, ara estic passant una època de persona privilegiada. Però el tram he d'informar-me perquè... Sí, que no hagi d'anar a Pedralbes en qualsevol moment o al capdamunt de la Diagonal a fer alguna coseta. A Pedralbes és perfecte. O a comprar a la illa. Exacte, molt bé. Però sobretot en el tram, Sempre en el tram. No, tinc amigues de classe obrera, encara que et sembli increïble, que agafen el tram i ja estan. Però, vamos, que ho tenen com una religió, o sigui, els hi ha anat molt bé, ja està la gent molt contenta, però això no ho dic ara perquè estiguem aquí el tram ha fet a la pilota tu ni res, de les del tram, però que et dic que a més estan molt contentes la gent de que s'ampliï, diguéssim. Escolta, anava a fer una pregunta seriosa, però és que t'has posat bastant seriós durant tota l'entrevista, cosa que ni m'ha sorprès ni m'ha deixat de sorprendre. Perquè m'he de concentrar, perquè clar, com que hi ha tanta llum i... Perquè sembla que estiguem aquí, però clar... Digue'm, però quina... No, era l'única pregunta que tenia prevista com a seriosa dins l'entrevista, que és... No valorarem això, si la pregunta és seriosa o no, perquè clar... Bueno, vols ser transcendent, com a mínim. I és absolutament previsible, com pot ser una part de les altres. No, que és que aquest preocupa del món que ve ara, que és perquè entre l'ascens de l'ultradreta, el masclisme, l'homofòbia, les guerres, no sé què, o sigui, la crisi climàtica... No tinc aquesta visió de la jugada, jo. No la tinc. Jo tinc la sensació que tot això que has dit és la conseqüència d'una cosa importantíssima que ha passat aquests últims anys, probablement dels anys 60, però d'abans, diria jo, d'abans, que és l'impacte i com ha permeat aquesta eina que en diem, que no és una ideologia, sinó que són unes eines, jo ho explica perfectament Brigitte Vassallo i d'altres, al feminisme, o la lluita LGTBIQ+, o l'antiracisme, llegeixin a Cyril Elovede, per exemple, o etcètera. O aquesta última reivindicació que hi ha, que no està exactament estructurada, noto, afortunadament, però que és una reivindicació per part de les gent joves, diguéssim. També crec que hi ha grans moviments d'allò que n'havíem anomenat classe treballadora i classe obrera. Per tant, tot això que m'has dit tu és la conseqüència, això del dit del peu, que acabarà desapareixent, és el rastre d'una forma de funcionar que malda per seguir. És com quan tu, de petits, jo havia llegit els llibres, no que ho hagués fet, però que li tallaves la cua a un llangardaix, a una... com es diu això, aquí a Formentera? Una sargantana, i la cua se segueix movent, diguéssim. Doncs això és la cua de la sargantana movent-se després d'haver-la tallat. Tot això que dius del feixisme, etcètera. Que és molt perillós, que s'hi ha d'estar molt atent, que efectivament ho intentaran amb totes les forces i d'una forma violenta, ho estem veient l'altre dia que era a Equador, per exemple, etcètera, i que mesclar... Sí, però no passaran, perquè les fites del feminisme, de l'antiracisme,
d'això que en diem les qüestions de l'LGTB, de usted como quiera, la nova masculinitat, per cert, la nova idea d'Europa, etc. Els ponts que s'han de... Tot això no pararà. Ja sabem que anirà lent, però això està aquí. Llavors jo la visió que tinc és esperançada i és optimista. I després hem d'estar atentes, no, amigues? Nosaltres hem d'estar atentes. Si tu, marica, t'has de fer amiga d'una feminista, les feministes de les negres que també han de ser feministes, els tios us heu de fer amics de la... Saps? Si hi ha allò que en diuen la transversalitat, guapes, tot això ens ha de funcionar, i no passaran. No passaran. Perquè, a més, no és un bon... És que no passaran, perquè, a més, des del punt de vista del capitalisme, l'alfagisme, és una merda total. Perquè a més ara cada cop hi ha menys recursos, però ho dic, no, literalment, jo ho està explicant tothom, hi ha menys aire, menys aigua, menys de tot, i per tant ja no funcionarà, no funcionarà el capitalisme tal com el coneixem, o sigui que no passarà ni punto. Jo sóc optimista, i després tu veus la gent jove, cada gent jove també, que no sé què, que no sé quant, que no sé què, la gent jove està cada cop més llesta, millor alimentada, millor informada, hi ha biblioteques públiques i la gent està millor, i punto. Acabem. I a més ara que els gossos són persones i també tindran el seu lloc als parlaments, etc, els animals i tot això, però això serà fantàstic. Tu estàs d'acord amb mi o no? Sí. Ja està. Escolta, acabem. Hi ha alguna pregunta que temies que et fes i que no t'hagi fet? No, jo no tinc polla. En general o a mi particularment? En general no tinc por. En fi, estimadíssim Marc Giró, has dit la veritat, tota la veritat, no has mentit, oi? No, crec que no. Lo mínim, no s'ha notat gaire. Potser intensificat. Mira, ja hem arribat, podríem aprofitar per baixar. Et sembla bé? No, perquè ara jo em quedaré a viure al tram. Exacte. T'imagines? Ocupen el tram. Com és allò? Conocido presentador de lo deja todo y se atrinchera en el tram. I s'atrinxera al tram. Mira, doncs escolta, no marxem, ens quedem al tram. Fantàstic.